transhumància és portar el bestiar a buscar la pastura més verda i més tendra. Llavors, com que a aquesta època els pastors tenen el bestiar a l'Empordà, doncs el que aprofitem la vinguda d'ells cap al verd de les muntanyes, quan ja ha marxat la neu, doncs per acompanyar-los a cavall i tal. Llavors nosaltres també, turísticament, això és un producte que el tirem endavant. Ajuntem l'agroturisme aquí. Ha sigut una setmana dormint en hotels, en càmpings, en acampades, en cases de turisme rural i amb convivència contínua amb els pastors, vull dir que ha sigut molt interessant. Exactament, hi ha 184 caps de bestiar. Clar, la diferència és que les vaques que no porten vedell tiren més i les que porten vedell el van esperant. Llavors, a darrere portem quasi bé una guarderia, que són més lents i van més a poquet, i llavors els has d'anar empenyent una miqueta més. Però bé, han arribat tots molt bé. Les anècdotes sempre són que els pastors volen sortir a les 6 del matí i els que van a cavall volen sortir una miqueta més tard després d'esmorzar bé. Aquesta és la diferència i el gran tema. Llavors els matins ens els passem buscant-los i les tardes anem junts. El que passa que anar a ritme de vaca també és una mica més a poc, però bueno, anem resseguint tota una sèrie de camins que tradicionalment són els que s'han fet de transhumància. Hi ha molt bosc i una natura molt salvatge tot aquest camí.